Sant Quirze del Vallès compta amb una nova ordenança de circulació. Aquesta regula, entre altres, com han de circular els patinets elèctrics i els segways. La normativa general indica que heu de respectar les normes i senyals de trànsit com qualsevol vehicle. No podeu circular per voreres ni per zones de vianants. Preferentment, heu de circular per vies ciclistes. Per tant, prohibit circular pels parcs o les places. Si teniu dubtes de per on podeu passar amb un patinet elèctric, feu-vos la pregunta: passaríeu amb un cotxe? No? Doncs tampoc hi passeu amb un patinet elèctric. Recordeu que per circular amb patinet elèctric cal tenir 16 anys. Els menors de 16 anys podran circular en espais tancats al trànsit, acompanyats de mares, pares o tutors. Només hi pot circular el conductor, en cap cas dues persones. No podeu utilitzar auriculars ni mòbils. Quan sigui de nit, heu de portar llum encès i elements reflectors. La velocitat màxima és de 25 km/h. Hi ha llocs, com els carrers de convivència, on la velocitat màxima establerta és de 20 km/h. És obligatori l'ús del casc per a aquells que circulin en plataformes i patinets elèctrics de mida gran. Per aclarir qualsevol dubte, podeu consultar l'ordenança al web municipal www.santquirzevalles.cat.